Comunitat autònoma de vols via Madrid o república connectada al món? Comunitat autònoma de l'atur o república dels emprenedors? Comunitat autònoma de l'escola segregada o república de l'escola catalana? La comunitat autònoma del no o la república del sí? Tots volem sortir de la crisi. Nosaltres volem decidir. Comunitat autònoma que paga aves buits o república del corredor mediterrani? Comunitat autònoma del cafè per tothom o república del benestar? Comunitat autònoma dels atletes sense país o república dels campions del món? Ara ja no hi ha cap excusa. Nosaltres volem ser una república del benestar, on nosaltres decidim, on nosaltres recaptem i gestionem els nostres impostos. Comunitat autònoma dels desnonaments o república de l'habitatge digne? Comunitat autònoma dels CAPs i quiròfans tancats o república de la sanitat per a tothom? Comunitat autònoma d'ells decideixen o república de nosaltres decidim? El 20 de novembre tu pots decidir. Comunitat autònoma del res canviarà o república del tot és possible?